Paraules de Jordi Sánchez. Fa 2.500 anys, Sòcrates va dir: és millor patir la injustícia que cometre-la. I crec que aquestes paraules defineixen el que moltes persones vivim, jo particularment. Tinc la convicció que no hi ha idees ni principis que tinguin que ser silenciats per la por o un poder que amenaça els drets i la llibertat. La no violència no és indiferència, no és passivitat, no és quedar-se amagat de la por i l'amenaça d'un estat repressiu. La no violència és assumir les conseqüències i assumir-les encara que aquestes conseqüències siguin injustes i causin dolor. I vol dir assumir-les sense voler generar dolor a l'altre. El respecte a l'altre és fonamental en la no violència. Jo em considero davant d'aquest tribunal víctima d'una injustícia, d'un dolor causat per l'Estat. I a Catalunya aquest dolor ha sigut socialitzat. I la gent, les persones, han viscut amb dolor la nostra presó. Aquest dolor ha causat frustració, és cert, però també els millors valors de la solidaritat. Vostès no tenen la solució al problema que els ha vingut a sobre. El poder judicial no pot resoldre un problema polític. El més sorprenent d'aquest judici ha sigut la negació de la veritat per part del Ministeri Fiscal i de Vox. L'1 d'octubre va ser una gran expressió cívica, de desacord polític, de protesta política, de dissidència política. Va ser un acte d'afirmació de dignitat.